El concurs d'arròs de matances torna a Sant Antoni amb les paradetes i els carrers plens, un plat que requereix molta dedicació. Com ho prepara la meva tia, bàsicament. Amb un bon brou, molta costelleta, una miqueta de solomillo i coll de tal, i bueno, la picada que fem i vinga. La peça fritada, bueno, afegir peça carn i les pebreres i tot, i saix, i poc a poc. Un dels dies més esperats de l'any en el qual hi ha de tot, tradició, música i menjar. És una festa, jo crec que a millor de tot Sant Antoni, i jo passe molt bé i se fa fent poble tothom a Sant Antoni, i la veritat que està molt bé, molt bé. L'important és passar-s'ho bé, és una diada molt, molt divertida, tothom es troba i ja ho veureu, està molt bé tot. I molt bé també per a les persones afectades per diverses patologies. Cada plat es paga a 12 euros i els diners recaptats són en benefici d'una associació que els intenta fer la vida més fàcil.